i ha dit en tot cas que qui obstaculitza tot això és el PP perquè té por de perdre la majoria. Sobre finançament, ha dit que els calaixos de la Generalitat estan buits i que per tant aquell finançament tan brillant que havia promès Esquerra Republicana és mentida i que no ha tingut cap resultat. I sobre la unitat política de Catalunya ha dit que, molt bé, Convergència està disposada, Convergència i Unió estan disposats a fer el que convingui, però que en tot cas qui trenca aquest mapa d'unitat o aquest àlbum d'unitat és el Partit Socialista, que vota una cosa a Catalunya i en acabat vota una cosa diferent a Madrid. Fent càlculs electorals ha dit que cal ser molt prudent, que no donen per segura la victòria, però que té la sensació que els catalans volen en general un canvi i que per tant Convergència podria treure un bon resultat, no només guanyar les eleccions i no només governar, sinó governar també segurament en solitari. Ha discrepat de l'Artur Mas dient que sí que ell creu que calen eleccions anticipades. L'Artur Mas sempre diu que no té cap pressa, i ha qualificat el tripartit de pantomima. El senyor Duran també ha dit que no ha dit mai que vulgui ser ministre i s'ha mostrat convençut que el senyor Mas guanyarà les eleccions i governarà exactament. Sobre el llibre de Pilar Rahola ha dit que tampoc ha estat excessivament entusiasta, però ha dit que era una cosa que finalment suposo que és el que s'esperava, que fos un llibre útil per Convergència. Hem sabut que el president Pujol ha passat les vacances de Setmana Santa a Salamanca, que és un lloc curiós, no hagués dit mai que ni el president Pujol, ni el senyor Duran, ni el senyor Puigdemont ni jo anéssim de vacances a Salamanca, amb tot el respecte, naturalment, per Salamanca, però no sé exactament què hi deu haver anat a fer. Zapatero ha estat molt dur, molt fort, ha dit que és un dels presidents més fluixos que ha tingut mai a Espanya i que el seu govern es basa en la inconsistència, la incoherència i la incompetència. I sobre l'economia ha dit que s'ha fet coses raonables però totalment insuficients. Espero, senyor Duran, que s'hi senti reflectit en aquest resum de l'entrevista fet expressament per aquells que han arribat tard. Jo crec que és un bon resum que permet sintetitzar en molt poca estona el que he dit al llarg de la meva entrevista. Senyor Duran, moltes gràcies. Fins una altra ocasió. Gràcies a vostès. Salvador, fins la setmana que ve. Ara tornem en clau de debat. Fins ara.